Bon dia, amics de YouTube. Us presentem l'últim episodi del viatge que vam fer per Setmana Santa, Ares i jo. A l'episodi anterior vam quedar atrapats al fang i vam acabar dinant a l'estació de la Via Verda de Pinell de Brai. La ruta d'avui passarà per una carretera secreta, desconeguda, amb uns paisatges impressionants i de vertigen, que traspassarà el massís de Cardó Boix. Vam sortir de l'àrea de l'estació i ens vam incorporar a la carretera N230B, que traspassa la Serra de Pàndols, una bonica carretera de muntanya que ens porta en pocs quilòmetres al poble de Pinell de Brai. Els paisatges a la Serra de Pàndols són maquíssims. La Serra de Pàndols és la zona sud del massís de Pàndols i Cavalls. La Serra de Cavalls és la zona nord, la que va de Gandesa cap a dalt. De seguit vam arribar a la rotonda amb la carretera C43. Davant quedava Pinell de Brai, poble que ja hem visitat alguna vegada. El celler cooperatiu de Pinell de Brai és un edifici modernista declarat bé d'interès nacional. Si alguna vegada esteu per la zona, concerteu una visita, segur que us agradarà. En un moment vam entrar a la comarca de Baix Ebre i una nova etapa de la ruta començava. Ja estàvem un altre cop a l'Ebre, l'argument principal del nostre viatge. Vam remuntar breument la carretera C12 per anar a cercar el pont del Llagoter i arribar a l'altra ribera. La construcció de la carretera C12 va finalitzar a l'any 1991. Abans, els elements de comunicació que tenia Benifallet era la carretera que passa pel Coll de Som, la T301, que arriba fins a Tortosa, i també la carretera T302, que arriba fins a Rasquera i després a Móra, de la qual encara queda algun fragment, i també els camins que traspassen la Serra de Cardó Boix. L'element principal que hi havia per traspassar l'Ebre era el pas de la barca, i per això es va realitzar aquest monument quan es va fer el pont. Ja a l'entrada de Benifallet ens vam aturar per fer unes fotografies del pont sobre l'Ebre. El nostre viatge el vam fer Ares amb la Mac Montana X-R1 i jo amb la Ragazza, la Moto Guzzi V85 Tetramed. Si us fixeu, al monument que hi ha a l'entrada de Benifallet, veureu que hi ha una parella ballant una jota. La jota és el ball tradicional de les Terres de l'Ebre i la Terra Alta. Vam traspassar Benifallet i de seguit la carretera ens va portar a l'Ebre. Aquesta carretera és una d'aquelles que tenen un encant especial. Tan aviat anàvem entre tarongers com passàvem entre un bosc i estàvem a tocar de l'Ebre. De seguit vam començar a escalar la muntanya. La carretera canviava. Ara, torres girats era el que ens esperava. El paisatge va canviar. Segons l'orientació, vèiem la Serra de Cardó Boix i a l'altre costat de l'Ebre, els ports. Disfrutant els tombs, vam arribar al Coll de Som, un coll modest, però que valia una parada per contemplar les vistes. Començàvem a baixar i de tant en tant, a baix, vèiem Tivenys, el següent poble per el que passava. Les vistes continuaven igual. A l'oest, els ports governant tot l'horitzó. Quan vam arribar a la plana, una de les primeres coses que vam veure va ser el cartell indicador per anar a la sud. Avui no ens aturàvem a fer una visita i vam decidir deixar-ho per una altra ocasió. Això significava que ja estàvem a Tivenys. El canal Esquerra té el seu origen a la sud. El canal Esquerra gairebé s'ha tocat l'Ebre i traspassant els conreus enriqueix el paisatge i fa encara més especial aquesta carretera. El canal té diversos túnels pel seu recorregut. Si us fixeu, ara veureu com el canal va directe cap al turó i nosaltres vorejarem la muntanya
per la carretera fins que passem per sobre i el canal ens quedi a l'altre costat. En breu vam arribar a Vítem. Aquest poble és una pedania de Tortosa. A Vítem finalitzàvem una altra etapa del viatge i anàvem a agafar una carretera a muntanya que feia molt de temps per la que volíem passar. Aquesta carretera és més aviat un camí asfaltat, sense manteniment, només apta per als que fan d'un viatge una aventura. Tota la pujada no va quedar gravada, però és igual, perquè la recompensa estava a dalt. Ens estàvem endinsant a la Serra del Boix. L'asfalt estava trencat, la carretera bruta per despreniments, els paisatges impressionants i, a més, era un camí solitari. Al començament sí que vam trobar alguna finca d'olivers, però quan més ens endinsàvem a la serra, només la vegetació salvatge del litoral mediterrani. Llavors, l'aventura estava assegurada. Ens vam aturar a la Bassa Gran, al terme de Tortosa, un refugi hídric per a la fauna. A banda de disfrutar del paisatge, vam celebrar que Ares, amb la Macbor, ja havia fet 7.000 quilòmetres. 7.000 quilòmetres de viatges i aventures, tots ben disfrutats. En aquests 7.000 quilòmetres havíem viatjat per Catalunya, País Valencià, Aragó i els Pirineus, viatjant a més per Llenguadoc i el Principat d'Andorra. No ho havia dit fins ara, però quan nosaltres viatgem, a més de l'equipatge sempre portem les eines i material necessari per si hi ha algun imprevist, alguna averia, encara que les motos no ens han fallat mai. I vam arribar al cor de la Serra del Boix i ens vam trobar el parc eòlic, les vistes impressionants. Vam seguir el viatge i el descens ja començava. L'asfalt cada vegada estava més trencat. Era una carretera per disfrutar sense presses, gaudint del paisatge. El que vam veure a l'horitzó no ens ho esperàvem i ens va omplir de goig. De tant en tant es veia la punta de la Banya, al delta, i no ens vam poder estar d'aturar-nos a fer unes fotografies. Ens vam aturar una mica separats i cadascú va fer les fotografies des del seu punt de vista. Sí, des d'aquí, perquè si tires més a baix ja te'n vas. Aneu-vos fixant de tant en tant a l'esquerra. Teníem unes vistes impressionants del barranc, una caiguda d'uns quants metres. Aquesta carretera em va agradar tant que una setmana després vaig tornar a passar, fent una ruta circular d'un matí. Si voleu més informació, la podreu trobar quan acabi el vídeo a la descripció. Allí trobareu enllaços d'interès, a més dels nostres enllaços de Wikiloc. Us demanem a més que feu clic al like i us subscriviu al canal, i si a més us ve de gust, comenteu. Així ajudareu a fer créixer el canal i que anem publicant més contingut.
Si us fixeu a la carretera, ja veureu com amb una moto asfàltica s'haguera patit molt. Ja vam arribar a baix, a la vall, i els camps i finques d'olivers ja tornaven a aparèixer. I vam arribar a una cruïlla de camins, al barranc de la Fullola. Allí vam estar parlant amb unes persones que havien pujat en cotxe del camí que va a Camarles, i això ens va obrir noves possibilitats per a noves excursions. Nosaltres vam seguir amb el camí, que ara es deia Camí de la Fullola. El camí, al sortir de la cruïlla, estava en formigó, però només fer un centenar de metres estava ja tot trencat. Es veia que antigament hi havia hagut asfalt, però la degradació l'havia transformat en un camí de grava. Ens vam aturar a aquesta intersecció per reconèixer les opcions al mapa per a futures excursions i vam aprofitar per fer una fotografia en detall de com estava el camí. Després d'haver passat per aquest tram i veure totes les opcions que hi havia, ja tenia en ment una sortida 100% al rodat. Quan acabi el vídeo, us recomano que entreu al canal. Allí trobareu tots els vídeos endreçats per llistes de reproducció i per temàtiques. A més, trobareu les llistes de reproducció de diferents viatges que hem anat documentant. No ho havia dit, però aquest camí es deia Camí de la Fullola al filetó de Camarles. Vam arribar a la bassa de la Collada, un altre refugi hídric per a la fauna, i encara estàvem al terme municipal de Tortosa. L'asfalt ja tornava a estar en bones condicions i la conducció ja era més relaxada. Des d'aquí hi havia més enllaços de pistes i camins i també vam veure que hi havia un jaciment arqueològic a prop i vam decidir que a la pròxima excursió el visitaríem. Ara us deixaré contemplar una estona el paisatge que a nosaltres tant ens recompensava. La vegetació salvatge ja es va acabar un altre cop i una altra vegada van començar a passar entre finques. Els olivers dominaven el paisatge. Ja es veien els primers terrenys aparcel·lats i en un moment vam arribar a la carretera. Aquest asfalt és nou. No. És negre. No ho és, però és negre. El camí que queda davant a la intersecció vaig passar fa unes setmanes en una excursió que no vaig documentar i cap allí es va a Tivissa. Nosaltres vam girar a la dreta per la carretera TV-3022, direcció al Perelló. Vam arribar ràpidament al Perelló, perquè aquesta carretera és la principal via de comunicació entre el Perelló i Rasquera, fins a arribar a Móra d'Ebre. Ja al Perelló vam agafar un camí per anar a cercar la N340A,
l'antiga Nacional. Si haguérem continuat per la Nacional 340, haguérem arribat en un moment a casa, però nosaltres ho volíem fer més interessant. A la dieta. I ja vam arribar a la N340A. Vam veure que l'asfalt era nou. L'última vegada que vam passar estava en molt mal estat, ple de batxes, trencat. Des d'aquesta carretera es pot accedir també al camí de Gavadà, una carretera de muntanya molt interessant que ja ha sortit alguna vegada en vídeos anteriors. I al final vam arribar a una rotonda amb la carretera N340, ja al terme de Vandellós, Hospitalet de l'Infant, al Baix Camp. Des d'aquí ja vam tornar cap a casa, passant per carreteres que ja us hem esmentat un munt de cops. Esperem que us hagi agradat el vídeo i tota la sèrie. Cliqueu like i subscriu-vos al canal i compartiu l'enllaç de YouTube a les vostres xarxes socials, que ens ajudarà molt a fer conèixer el canal. Ens veiem en un altre vídeo.